Bona tarda i benvinguts a aquest especial informatiu que els oferim des de B5 Televisió en motiu de les Jornades Internacionals de Protesta del 15 d'octubre. Ens trobem aquí a la Facultat de Geografia i Història de la Universitat de Barcelona, on ahir a les 8:30 de la nit un col·lectiu de 200 persones van ocupar-la durant tot aquest cap de setmana. Van oferir una roda de premsa a les 4 de la tarda on es va dir el següent. L'educació ens afecta a tots i totes i, per tant, tenim dret a decidir quin ha de ser el present i el futur de l'educació pública. Ara és el moment de replantejar-nos quin paper ha de tenir la universitat. Ells volen una fàbrica de títols al servei del mercat. Nosaltres volem un espai de debat i de creació que ens doni idees, eines per lluitar i crear un món millor. Avui estem aquí i no estem sols i soles. El 15 d'octubre ens prendran als carrers de més de 80 països amb més de 700 convocatòries. Ara és el moment. Nosaltres o ells? Les nostres vides, els seus beneficis. Més o menys heu fet unes 24 hores que Artur Mas, en la inauguració del curs d'una institució privada que fa docència privada de postgrau, que és la Barcelona Graduate School of Economics, va tenir, jo diria que el cinisme de dir que Catalunya és un territori que no té recursos naturals i que el seu capital ha de recaure en el coneixement. I ell va dir que el seu govern apostava per explotar aquest capital que se suposava que té Catalunya. He parlat de cinisme perquè jo crec que a qualsevol lloc, excepte Catalunya, seria increïble poder pensar que un president que ha retallat en més d'un 16% i segons com fem els càlculs, en un 24% el pressupost del conjunt de les universitats públiques de Catalunya, que un president que ha aplicat també retallades que no s'havien vist mai des del període de transició democràtica al conjunt de l'ensenyament públic, no només a l'universitari, sinó també al preuniversitari, doncs seria increïble escoltar un president que ha fet tot això reivindicar que el coneixement és un capital. Voldríem que la tancada no es quedi només com una cosa d'estudiants i de professorat i de personal d'administració i serveis, i jo crec que la voluntat que hi ha darrere la tancada aquí al Raval és més que tancar, obrir les portes a la universitat al conjunt del poble i al conjunt de la població. Durant aquest matí, els ocupants han realitzat diverses activitats, com un taller per preparar les pancartes que es portaran a la manifestació d'aquesta tarda. Preparar pancartes sempre requereix imaginació i feina, però preparar la de la capçalera de la columna a la que pertanys és una responsabilitat major. És un dels reptes que aquest matí a la Facultat d'Història i Geografia de la UB havien plantejat dins el marc d'un taller de pancartes on cadascú podia posar el missatge més enginyós que se li acudís. Sí, per la nit hem tingut l'entrada fins la 1 i després a les 2 ha hagut un torn d'entrada de la gent que s'ha quedat fora si volia entrar i de sortida no ha hagut cap problema. I per dormir hem estat a les plantes 2 i 3 i 4 perquè hi havia molta gent i no havia espai per tots, així que finalment hem anat a la planta de dalt també. I hem estat dormint cadascú amb el seu sac i l'esterilla i tal. Amb les diferents comissions s'han organitzat tant per preparar menjar com per netejar, així com per fer una gestió eficient de la comunicació per les xarxes socials. Tot i que durant el matí la gent que es podia veure per la facultat estava dispersa, a l'hora de dormir s'han comptat de forma estimada unes 200 persones. L'objectiu de la tancada és reivindicar una universitat pública de qualitat i destinada a formar un espai de debat i intercanvi i no únicament una màquina productora de personal al servei dels grans mercats i de les empreses. Amb l'eslògan de la indignació a l'acció, el que es vol és donar un pas més enllà. Hi ha molts moviments a tot l'internacional ja en aquest moment. És com una manera ja de dir que hem de fer alguna cosa més, jo crec. Unificat els grups i les protestes. Aquí s'està protestant per l'ensenyament, hi ha molts hospitals que també s'han ocupat en protesta i hi ha molt moviment. Jo crec que sí que és una manera que s'ha reactivat tot i es torna a posar en marxa, però jo crec que amb més ganes encara. Des dels portàtils i mitjançant Twitter, els encarregats d'organitzar-ho tot no es perdien ni un detall de la manifestació de la tarda, una marxa que serà característica per a la distribució final que se li vol donar, on se sortirà des de la plaça Catalunya i per Passeig de Gràcia i Aragó i baixant per Passeig de Sant Joan, es vol arribar a Arc de Triomf per acabar amb una acció dividida per columnes. Cadascuna de les columnes el que farà és anar a un lloc diferent. Per exemple, la plataforma d'ensenyament d'universitats i secundària anirà des d'Arc de Triomf fins aquí,
Aquí es faran després activitats i la de Sanitat anirà a un hospital, no me'n recordo ara quin és, i llavors el que es pretén una mica és posar en comú el descontent de cadascun dels blocs per posteriorment demà es farà una assemblea multitudinària, llavors veure quines són les possibilitats d'acció que es poden dur a terme. Tot just fa una estona, el grup de persones que estaven aquí ocupant la facultat s'han dirigit cap a plaça Catalunya per iniciar la manifestació. Allà tenim a Guillem López, que ens explicarà com transcorre aquesta. Guillem, quin és l'ambient que respira aquí? Bona tarda, Héctor. L'ambient que es respira aquí és de protesta, on, tal com s'esperava, l'afluència de gent és màxima. Plaça Catalunya és un més dels punts de convocatòria en una jornada en què més de 80 països han sortit al carrer. Diferents actuacions i música et rebien a plaça de Catalunya, on s'havia iniciat la manifestació que pujaria per Passeig de Gràcia. Batucada i bon ambient en un marc de protesta i indignació col·lectiva. A la marxa ja no s'hi podien veure només joves o aturats, sinó que s'ha extès a un públic molt més divers que no ha dubtat de sortir al carrer un cop més a exigir un canvi en el sistema. Passeig de Gràcia amunt ens trobàvem en diferents grups de persones amb pancartes molt diverses. Un cas és el de l'empresa Telefònica, que està executant un ERO amb més de 6.000 acomiadaments. Estem protestant per l'ERO que ha portat a terme Telefònica, que suposa la destrucció de llocs de treball en les condicions que tenim, guanyades al llarg de moltíssims anys de lluites, per no contractar ningú a substituir aquests treballadors que s'envia a casa amb un sou que els permetrà viure millor que qualsevol malaurista, en una empresa que continua havent lloc, o sigui, continua havent treball, però els treballadors els envia a casa i no entra ningú a fer aquesta feina que es subcontracta i es precaritza. És per això que protestem. La primera acció rellevant de la tarda va ser davant de la Borsa de Barcelona, on un grup de persones van llançar-hi bosses de brossa i papers i els manifestants van aturar-se per increpar un edifici simbòlic del capitalisme que ja ha sigut punt d'accions anteriors del col·lectiu. La marxa va transcórrer de forma pacífica i sense incidents remarcables. Cuidado que hay mucho chorizo para cortar aquí. ¡Cortado el chorizo! ¡Que brujería la cara! Dios la bendiga! Mira, hem reunit tots els xorissos que hem trobat, ens hem juntat en aquest xoriço gegant i els estem tallant amb una guillotina perquè amb la mà no hi fem. Molts pares van decidir sortir al carrer amb els més petits de la família, amb el ferm convenciment de que són les generacions que es trobaran amb el futur incert en el que vivim i per educar-los de forma crítica amb un sistema que cada cop exclou a més gent. Moltes màscares de Guy Fawkes i missatges amb gust internacional, com el famós We are the 99%, es veien pels carrers de Barcelona, que van ser un punt més dels 80 països que van acudir a la crida del 15 d'octubre. A veure, jo tinc la impressió que aquest és un moment bo per dues raons. Primera, perquè representa un rellançament de tot aquell moviment d'indignats que va néixer el 15 de maig, que lògicament ha tingut una aturada estiuenca, que no era una aturada de baixada, era una aturada de pensament interior, de molta pedagogia, de molt aprenentatge, que aquí a Catalunya potser es va notar més a les grans places, no pas en els barris, no pas en els poblets, en els ateneus que ha continuat, i per exemple dels llocs com Madrid, potser motivat per la visita del papa o coses per l'estil, van tenir animació tot l'estiu. Ara és bo que la cosa continuï i continuarà amb més força que mai, perquè les raons per les que ha de continuar són les mateixes i encara més poderoses que les que hi havia fa 5 mesos quan va començar el moviment. I per altra banda hi ha una nota molt important, que és aquesta de la internacionalització del moviment. Això s'està produint ara en 800 o 900 ciutats arreu del món, i com que els problemes aquests de la injustícia i de la globalització, del deteriorament econòmic, del predomini dels grans mitjans financers damunt de les classes populars és una cosa que continua i que continua a nivell mundial, és bo que aquests moviments es produeixin en aquesta dimensió. Per tant, són dues coses positives de les que hauríem d'estar contents i esperem que hi hagi bons resultats de tot en el futur. Davant del Departament d'Interior, els Mossos d'Esquadra havien organitzat un ampli dispositiu policial antidisturbis, la marxa es va aturar per recordar els fets al Parlament. Amb crits com menys policia i més educació, van demanar la dimissió del conseller Felip Puig.
La manifestació va continuar a Passeig de Sant Joan Avall, on Arc de Triomf una gran pancarta enmarcava el final, però no el final de les accions, ja que tal com anunciaven des d'un bon inici, 3 colors representaven a 3 àmbits de protesta. Vermell educació, verd habitatge i blanc sanitat retornarien als seus punts de sortida inicials per acabar amb una assemblea de valoració i diverses activitats. Alguns ho han viscut com a acomiadaments directes, és a dir, hi ha hagut professorat que el 2011 ja ha deixat de poder donar classes, que els han fet fora de la universitat. Els altres els hi han baixat salaris. Recordem que hi ha hagut universitats catalanes que s'ha arribat a fer baixades de salaris de 55% del sou. Val la pena recordar-ho, perquè ara quan sortia l'Artur Mas i comentava que es retallarien la paga extra de Nadal com un gran sacrifici, val la pena recordar que una gran part del professorat d'aquest país el sacrifici no és la paga extra, sinó és el 55% del sou cada mes. Aquesta és la retallada del 2011, l'han viscut així, i després l'han viscut també amb preocupació perquè evidentment això ha significat un increment dels estudiants dels grups, una ampliació dels grups, i amb tot el tema de Bolònia, que es deia que s'havia de fer avaluació continuada, cada cop Bolònia es deia que s'havia de fer cost zero i ara ja és a cost menys 144 milions. Per tant, en aquests moments, el professorat està vivint d'una forma molt dura tot el procés de retallades, més quan s'havia dit a l'inici de la crisi que una de les apostes per sortir de la crisi era l'economia del coneixement. I això ho creiem fermament. Creiem no tant l'economia del coneixement, sinó que la universitat hauria d'estar al servei de la sortida de la crisi. En aquests moments sembla que les autoritats d'aquest país veuen la universitat com la resta de serveis socials i de drets socials d'aquest país com un problema purament comptable. Per tant, el professorat que s'ha reunit en assemblees i que estan convocant en aquests moments diverses accions i conjuntament amb la resta de la comunitat universitària ens estem plantejant una vaga general d'universitats catalanes pel 17 de novembre. Les retallades estan afectant l'estudiant de diferents maneres. Primera, pel que fa a l'accés econòmic a la universitat, a causa que les taxes i les matrícules estan pujant molt, i en segon lloc, el que és una disminució de la qualitat de l'ensenyament a causa del que és l'acomiadament de professorat i, per tant, la massificació d'aules, etc. La dificultat que hi ha per dur a terme una docència de qualitat. En una jornada on tot el món ha dirigit els seus ulls cap a les protestes del 15 d'octubre, a Barcelona, segons ens ha informat la Comissió d'Organització, s'han reunit vora les 350.000 persones, un clar augment respecte a la manifestació del 19J. Aquí, darrere meu, es troba una de les 3 columnes en què s'ha dividit la manifestació, en concret, la d'educació, que juntament amb la d'habitatge i sanitat representa un malestar conjunt. Guillem López, B5 Televisió.